Senyores i senyors, amics, amigues i amics, és un plaer avui, diguem-ne, quàdruple. Primer, que seguim el cicle que vam iniciar aquest mateix any, però l'any passat, perdó, el curs passat, dedicat a analitzar economistes que hagin fet aportacions a la recerca científica. I en aquest sentit vam tenir la idea d'així com el primer vam parlar d'una persona com era l'Ernest Lluch, que molts de nosaltres havíem conegut personalment, vam dir també doncs, de referir-nos a altres economistes que fa anys que ja no són entre nosaltres i que per tant molt pocs han tingut la satisfacció de conèixer-lo professionalment, a part els que l'hagin conegut evidentment de manera personal o familiar, però molts només l'hem conegut a través de les seves obres i del que ens ha deixat, com és en Josep Antoni Vandellós i Solà. Per parlar d'aquest senyor, que resulta que no sols és economista, també va ser demògraf i també va ser estadístic, doncs hem convidat avui en Jordi Pasqual. Però després em referiré a Jordi Pasqual. Com veieu a la taula, m'acompanyen també dues persones molt eminents de camps no estrictament econòmics. L'Anna Cabré, demògrafa, la millor demògrafa que hi ha a Catalunya, presidenta i directora del Institut o Centre d'Estudis Demogràfics des de fa molts anys, ha sigut professora de demografia, és la persona més versada en temes de demografia, i Josep Antoni Vandellós va ser un demògraf molt important. Aquí tinc un llibre, la seva versió i original de l'any 1935, em sembla, si no m'equivoco, perquè en aquells anys no sé per què no es posava l'any en el llibre i no hi figura. L'únic que figura és que costava 6 pessetes. Eh? O sigui que veieu que era barat. En terme, que era molt per aquella època, perquè després hi havia el sopars de duro i aquí hi havia el de 6 pessetes. Després passaré la paraula un moment a l'Anna Cabré perquè ens parli doncs, uns minutets, no masses, perquè hem vingut escoltant en Jordi Pasqual. Però l'Anna Cabré, que també doncs és, podem considerar-la que coneixia també l'obra de Josep Antoni Vandellós. I com que també era estadístic i aquest any és l'any internacional de l'estadística, que la Federació Catalana per la Recerca ha organitzat la Setmana de la Ciència. No sé si heu vist per aquí uns quants murals a fora. Dintre la Setmana de la Ciència enguany està dedicada a tres qüestions. Una, l'any de l'aigua, una altra, l'any de l'estadística i en tercer lloc la commemoració dels 90 anys de la visita que va fer a Barcelona Albert Einstein. Però bé, nosaltres amb els altres dos temes de l'aigua i de l'Albert Einstein no hi entrem, però pensàvem que parlar del Josep Antoni Vandellós era el moment d'inserir-lo dins de la celebració de la Setmana de la Ciència que es dedica a l'any internacional de l'estadística. Llavors per això tenim la presència, que agraeixo també com la de l'Anna Cabré, la presència del president de la Societat Catalana de Matemàtiques, que és una filial també de l'Institut d'Estudis Catalans com ho és la Societat Catalana d'Economia. Per això, repeteixo, per totes aquestes raons, és un plaer tenir aquí, segur que coneixerem molt millor l'obra i el pensament de Josep Antoni Vandellós i veurem què és l'objectiu d'aquesta sessió, de veure com hi ha economistes que han fet aportacions destacades a la ciència econòmica i en aquest cas segur que també a la demografia i a l'estadística. Anna, si vols dirigir unes paraules al respecte, t'ho agrairé, després Joan de Solà Morales i finalment després us presentaré una mica pels que no el coneixeu massa, que em sembla que no és ningú, però, en Jordi Pasqual. Moltes gràcies. Bé, agraeixo aquesta invitació i procuraré
ser breu, cosa que em costarà un esforç perquè el personatge d'en Josep Antoni Vandellós a mi em fascina i des de fa molts anys, no? Jo diria que és una persona que ha tingut una gran influència en la meva vida professional i fins i tot potser personal, no sé. Els anys, remuntaré als anys 60, quan jo vivia i estudiava a París, tenia llavors 21 anys o així, i ja tenia una filla, perquè vaig tenir quan tenia 19 anys, i estava particularment interessada per la campanya que sortia als diaris de la polèmica a favor i contra la supressió de la llei de 1920 que prohibia l'anticoncepció, tant la venda d'anticonceptius com la informació sobre el tema, i que durava ja més de 40 anys, no? I llavors es tractava de si s'havia d'abrogar aquesta llei o no. Llavors hi havia, per exemple, un gran economista i demògraf, Alfred Sauvy, que deia si es treu la llei baixarà la taxa a la fecunditat per sota de no sé quant, de forma que la taxa neta de reproducció serà inferior a 1 i la France, la població francesa, no tindrà la necessària substitució, i pensem que hi hem perdut no sé quantes guerres perquè els alemanys tenien una taxa de reproducció més elevada que els francesos. Per tant, apareixia com una cosa de perill nacional, no? Hi havia l'Humanité, també estava la premsa del Partit Comunista, estava contra el vici burgès de la contracepció, en canvi hi havia moviments de dones i altres que estaven a favor, hi havia les farmacèutiques que volien fer el negoci de la pastilla i que no se l'emportessin tots els suïssos i tal, i que... I jo allà molt preocupada sobre la taxa de reproducció, i llavors estudiava economia, no estudiava demografia. I això de la taxa de reproducció, fins que al final un dia vaig trobar una revista científica, quan anava cap a la perruqueria la vaig comprar, era una revista Populació, on hi havia un article que es deia a propòsit de les taxes de reproducció. I allà mentre estava sota l'assecador de la perruqueria vaig llegir un senyor, Louis Henry, que deia el que importa no és com se substitueixen les persones d'una generació a la següent, sinó els anys viscuts. O sigui, és com una visió hostalera, el que importa és guanyar amb nits d'estada, no amb nombre d'hostes, no? Uns hostes, menys hostes, que si estan més temps podem fer més negoci. El que fa créixer la població és els anys viscuts, no les persones, i ell proposava, en comptes de la taxa neta de reproducció, calcular una cosa que es deia la taxa de reproducció dels anys viscuts i tenia en compte les esperances de vida respectives de mares i filles, per exemple. Sí? A mi em va semblar això apassionant perquè, esclar, tenia una lectura que era no cal fer més criatures, el que fa cal és que visquin més i si pot ser que visquin amb bona salut, amb bona educació i tal, cal fer més qualitat i això pot compensar i de bon tros la quantitat. Sí? Per tant, no cal fer néixer més criatures, només que visquin millor. Llavors jo, això em va decidir a fer-me demògrafa, em vaig anar a apuntar, jo encara no, em vaig anar a apuntar a l'Institut de Demografia, i allà el primer dia de classe el professor, un altre professor, ens va parlar d'aquest article, ens va mostrar aquest nou indicador, i entre els estudiants hi havia un economista de Barcelona, l'Armand Saez, que també estudiava, vam estudiar junts, i quan jo li vaig parlar del meu apassionament per la taxa neta de reproducció era dels anys viscuts, i em va dir, doncs hi ha un tal Vandellós que va escriure un llibre Catalunya, poble decadent, que precisament es basa en això. I jo vaig dir, què? Això era l'any 66. Catalunya, poble decadent, com s'atreveix? Esclar, i llavors, no? I vist això amb aquells ulls, em semblava això un insult. I vaig dir, que el que passa és que ell no havia llegit el Louis Henry, ell no sabia que l'important era la reproducció dels anys viscuts. Jo vaig dir, doncs jo recuperaré i el salvaré el bon nom de Catalunya insultada per aquest tal Vandellós, que no sabia qui era, demostrant que Catalunya no era un poble decadent, sinó un poble intel·ligent, que feia gent de qualitat en comptes de fer-los en gran quantitat. I vaig començar a pensar en això, i al final, bueno, us estalvio la feina, quan vaig arribar aquí, 7 o 8 anys més tard, li vaig explicar a en Jordi Nadal i va dir, això vostè n'ha de fer una tesi, jo li dirigiré. I fins i tot, jo després vaig saber que ell estava fent el pròleg de la reedició del Catalunya, poble decadent, que es va
es va fer l'any, es va editar l'any 85, eh? Bé, i total, que jo vaig acabar fent, però 15 anys més tard, o sigui, l'any 89, una tesi doctoral, la reproducció de les generacions catalanes, que després es va publicar sota el nom del Sistema Català de Reproducció. I amb això, esclar, jo primer, quan als anys 60 em parlen d'un senyor que havia, que jo era molt jove, i un senyor que era una autoritat i havia escrit feia molts anys, jo me l'imaginava com un vellet amb unes barbes blanques, una cosa venerable, no? Clar, quan vaig començar a fer la tesi i vaig llegir amb en Jordi Pasqual, descobreixo que esclar, que en Vandellós era quasi un noi jove. Vull dir, quan va ser... Sí, veieu? Mira, no ho havia... L'any 31. L'any 31. L'any 31, quan es fa... en plena força. Sí, però aquí deu tenir, té 32 anys, eh? Vull dir que semblaria, com que va entrar jo i tal, pot semblar estar una mica més gran, però només tenia 32 anys. I no sols era una persona jove i molt compromesa, sinó que era una persona molt, molt moderna, que havia estudiat a l'estranger, estava al corrent dels últims, de les últimes metodologies, però això proposava lo de la taxa de reproducció, que llavors era una novetat. I bueno, i a més feia coses portentoses, que jo, esclar, ell treballava encara amb el cens de 1920 i resulta que en un moment determinat, no sé si és en aquest llibre on de la immigració, diu, la nostra esperança de vida, que ara deu ser d'uns 53 anys, jo dic, i com ho sabia ell, si només havia publicat el cens de 1920? Bueno, jo sí que tenia les dades, vaig calcular-ho i eren 53 anys, o sigui que l'encertava, no? I tota la meva discrepància amb el temps... es va anar reduint molt. Resulta que ell ho va encertar tot, que la fecunditat aniria molt avall, que ell ni tan sols va ser dels que diuen, com alguns, que si la fecunditat baixava Catalunya es despoblaria, no. Ell deia, dia vindrà que Catalunya serà plena de gent però no seran catalans. Sí? Clar, per tant, al final, des del seu punt de vista, tot el que ell va dir es va complir. L'únic que jo seguia en discrepància és que era no qüestions demogràfiques, sinó qüestions identitàries. Què considerava ell que era un català? Un català tenia de ser de socarrel, era una cosa genètica. Esclar, en aquells temps, als anys 30, tota la visió genetista aquesta estava molt desenvolupada, però després va canviar. Vaig arribar a la conclusió que el problema d'en Vandellós és que s'havia mort abans d'hora. Es va morir als 50 anys, que és un escàndol, i ho va encertar tot, però no va tenir temps de veure què era el que ell havia encertat. Jo hagués, si ell hagués volgut que hagués viscut 90 anys, així se'n podria estar al meu tribunal de tesi, sí? Seria la persona que més hagués pogut jutjar el que havia fet, però sobretot em hagués agradat que ell hagués vist l'onada dels anys 50, 60 i 70 i que hagués vist la recuperació de la natalitat a Catalunya, que hagués vist tot això, i preguntar-li què en pensava. Ell seguiria allò RQR amb el que havia dit als anys 30... o hauria canviat de visió? Jo estic segura que hauria canviat i de forma molt creativa. En tot cas, el que va fer des de la demografia va estar tot encertat i jo puc dir que no és que sigui el primer demògraf, sinó que és el demògraf català, el qual mostra que era una persona moderna, perquè era economista, que era prou modern, que no n'hi hauria d'haver tants en aquella època, i de demògrafs no n'hi hauria d'haver pràcticament cap, no? O sigui que us agraeixo molt que m'hagueu permès de parlar aquí per dir una vegada més la meva admiració i la meva gratitud cap a una persona que tanta importància ha tingut en el meu, en la meva vida professional. Gràcies. Moltes gràcies. Joan de Solà. Gràcies, jo només vull fer una salutació curta. Efectivament sóc el president de la Societat Catalana de Matemàtiques, és una societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans i em sento doncs molt acollit i molt content de que una altra societat filial doncs m'hagi convidat a compartir aquesta estona i a sentir aquests coneixements. Jo els matemàtics, a veure, l'estadística no és una part de la matemàtica, però una bona part de l'estadística és part de la matemàtica. Nosaltres tenim molta relació amb els estadístics,
en la nostra activitat quotidiana, en la nostra activitat científica, en particular amb una societat jove, que és la Societat Catalana d'Estadística, que avui tenim aquí el seu vicepresident, amb la qual doncs, tenim relacions molt bones i de molta col·laboració. Jo crec que una de les coses bones una de les moltes coses bones de l'Institut d'Estudis Catalans és que té les societats filials. Les societats filials són societats molt obertes, de les quals en pot formar part molta gent i que doncs arriben a formar aquest cos, diguem, en aquest moment em sembla que es quantifiquen uns 10.000 socis en total, que estem al voltant de diversos temes, dels temes variats, i que certament entre nosaltres doncs, hauríem de tenir més relació i agraeixo molt que avui se'ns hagi convidat a assistir en aquest acte. Nosaltres també, els matemàtics, estem fent un esforç de recuperar les nostres figures. Les figures de la matemàtica catalana no són grandíssimes figures universals, però són les nostres figures. I si pensem en el que era la matemàtica fa 100 anys, el que era la matemàtica fa 100 anys a Espanya, doncs ens sembla que les nostres figures també han tingut contribucions importants, verdaderament destacades, que potser no n'hem sigut prou conscients. I em sembla que avui la finalitat d'aquesta conferència també és fer-nos conscient d'una de les nostres figures que potser no sempre l'hem tinguda prou en compte. Nosaltres, els matemàtics, doncs, hem dedicat algun temps en els últims anys doncs, a parlar de figures que a vostès no els hi sonaran de res, però que són doncs, Lluís Santaló, Ferran Sunyer i Balaguer, Enric... no em surt el nom... Coromines... Que per nosaltres són molt importants i si pensem en el desenvolupament de la matemàtica a Espanya doncs certament doncs, fan un paper extraordinari potser la nostra ciència no és molt antiga ni a Espanya ni a Catalunya però el paper que nosaltres, que els catalans hi han fet doncs no és pas petit. Jo per acabar així de societat filial a societat filial vull dir una petita cosa encara que no té a veure amb el que ens ha reunit avui aquí perquè en la darrera setmana hi ha una cosa d'actualitat que ens ha mobilitzat i ens ha mobilitzat una mica en relació amb els estudis d'economia i d'empresa i la voldria explicar brevíssimament no perquè n'haguem de treure cap conclusió perquè malauradament doncs, potser no hi tenim molta cosa a fer. Vostès ja saben que hi ha aquesta famosa llei que té un nom molt rimbombant que se'n diu Llei Verd i que tots ens entenem. Aquesta llei ha passat pel Congrés on si tenia defectes doncs aquests defectes potser encara han augmentat i un dels defectes que ha augmentat és que el batxillerat humanístic i el batxillerat de ciències socials ha sigut unificat i ha desaparegut l'obligatorietat de l'estudi de les matemàtiques pels estudiants que vulguin fer economia, ciències socials, magisteri, etc. Jo sóc molt escèptic respecte a la nostra capacitat de maniobra, em sembla que si en aquest moment nosaltres ens poséssim a lluitar durament i demanant al Senat que canviessin les coses no sé si ho empitjoraríem, però en tot cas sí que vull dir com a gest també d'amistat no és pas que nosaltres pretenguem colonitzar l'economia ni molt menys però sí que som conscients del paper que té la matemàtica en l'economia, en som molt conscients i nosaltres hem aixecat la nostra veu juntament amb altres societats espanyoles presentant unes esmenes al Senat que ja veurem què passarà, però que aquesta setmana precisament n'estem parlant, hi ha hagut algunes rodes de premsa, hi ha hagut diaris que n'han parlat i jo avui també com a relació entre aquestes dues nostres societats volia esmentar aquest petit fet. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan de Solà. Nosaltres també estem preocupats per aquest tema, si hem de fer alguna acció contra la Societat Catalana d'Economia, perquè és evident, sobretot des del punt de vista d'economistes, que sense una metodologia científica que ens aporta les matemàtiques en molts dels casos que estem analitzant no podem tirar endavant. I per tant la formació matemàtica dels futurs economistes
homes d'empresa o homes d'estudi d'economia en general, vull dir, es necessita aquest bagatge, i que fer-la, deixar les matemàtiques com una assignatura optativa segurament és un gran error. També podria ser que fos un globus del senyor Bert per tal d'empitjorar les coses de manera que després fa la gran concessió de treure-la. Voldria creure que fos així, perquè si no, evidentment, em sembla una solemne tonteria el que ha introduït aquesta novetat, diguem-ne, en el projecte de llei. Però en tot cas, és evident que els economistes estem al costat vostre. Potser diria per una qüestió senzilla, perquè us necessitem, simplement, però també és perquè el vostre bagatge científic ens ajuda molt a sistematitzar i a fer una millor metodologia amb la nostra recerca. Moltes gràcies, doncs, repeteixo, és un plaer, és un honor comptar amb vosaltres dos aquí a la taula, però bé, hem vingut a escoltar en Jordi Pasqual parlar-nos sobre en Josep Antoni Vandellós, i simplement diré tres coses d'en Jordi Pasqual. És company meu de curs, amb el qual vam patir 5 anys junts la carrera estudiant econòmiques. En aquella època en què només hi havia un grup, ens coneixíem tots. Vam començar a l'edifici de la universitat, a la plaça Universitat, vam acabar a Pedralbes, a l'edifici de l'Escola d'Altos Estudis Mercantiles, que es deia aleshores, i, bueno, i anant-hi per la tarda, i bé, vam acabar la carrera. Ell després es va doctorar al cap de pocs anys amb una tesi precisament sobre Josep Antoni Vandellós. Era l'objecte de la seva tesi doctoral. De fet, quan l'Anna Cabré fent referència a l'edició que es va fer, a la reedició que es va fer l'any 1985 d'aquest llibre, incorpora plenament aquesta publicació més un resum de la tesi de Jordi Pasqual sobre en Josep Antoni Vandellós. És a dir, que trobem allà més recentment una publicació més completa. Segona qüestió. Ha sigut, ha sigut professor titular d'universitat, ara ja està jubilat, però del Departament d'Història i Institucions Econòmiques de la Universitat de Barcelona. Com deia, com diu la targeta, era catedràtic d'Història. Bueno, el càrrec de catedràtic potser no es perd mai, oi? I va per tota la vida, professor, encara que no exerceixis. Bueno, professor titular d'Història del Pensament Econòmic. I aquí ha estat exercint la carrera docent fins al moment de la jubilació. I el tercer lloc és que no sols ha impartit docència, i la docència també algun any l'ha fet anar a Lyon i a Alcalá de Henares, a Lyon, a França, i a Alcalá de Henares, sinó que també s'ha dedicat força a fer traduccions de llibres publicats en altres idiomes, principalment en anglès, llibres d'història econòmica i d'història del pensament econòmic. És a dir, ha traduït, doncs, llibres del Francis Edgeworth, aquell famós economista que la seva mare era catalana, en Gunnar Milde, Stigler, Keynes, de Schumpeter, de Kindleberger, de Paul Krugman, etc. Ha traduït moltes obres o molts articles d'aquests autors. Bé, però el seu rellevant estudi ha estat precisament sobre Josep Antoni Vandellós. Jordi, esperem sentir-te parlar-nos d'aquest eminent economista, demògraf i estadístic. Moltes gràcies. Jo voldria agrair les paraules que han dit les persones que m'han precedit, especialment la referència al Vandellós demògraf, perquè l'ha fet una persona totalment autoritzada i que m'estalviarà a mi de fer, doncs, opinions o dir alguna cosa. He preparat, espero que els sembli interessant, he preparat una conferència seguint el fil de la vida del propi Vandellós. I seguint aquest fil, jo crec que tindrem, doncs, una visió força completa, relativament completa, del que va fer i dels interessos que tenia, i fins i tot una mica de la seva personalitat. Es pot observar per la fotografia que avui he trobat i m'ha fet gràcia de portar, que era una persona de caràcter.
De manera que en aquesta data, després faré referència, és immediatament o gairebé immediatament després d'un viatge que fa al voltant del món, l'any 1930. I com que era una persona que sabia aprofitar molt bé els recursos, doncs va fer una sèrie de 6 articles, penso que eren, o més, una colla d'articles a La Publicitat, el diari on principalment va publicar els seus escrits. I després, doncs, aquesta és una conferència a una organització que es deia Unió Catalana, que era més o menys en l'òrbita de la Lliga, i aleshores té a la seva esquerra, té Mantellada, un personatge important també a l'època per aquests temes, i a la dreta té a Valls i Taberner. Bé, doncs començo una mica el fil. Vandellós és un economista? Bé, va fer d'economista, encara que en aquella època no es podia tenir una titulació perquè no existia. És un estadístic? Carai, aquí sí que es va preparar a fons, i realment jo crec que es pot dir que és un estadístic i important. És un demògraf? Bo. El llibre Catalunya, poble decadent, i l'altre, La immigració a Catalunya, si més no, demostren que tenia un interès i que va tenir un ressò important. Ell, és clar, jo per definir-lo d'alguna manera diria que és, sens dubte, un científic social. Un científic social que, com s'ha dit abans, a Catalunya grans aportacions teòriques potser no és el cas, encara que ha citat el senyor Joan de Solà, ha citat efectivament el Joan de el Santaló, sí que em sonava, els altres no. Vull dir que sí que hi havia alguna aportació. En el cas de Vandellós, el que jo asseguraria és que era un bon, era molt intel·ligent. Això és important. Molt intel·ligent. I aleshores ell es va dedicar a això i va arribar a dominar de forma prou suficient una sèrie de tècniques. Efectivament va començar amb les tècniques estadístiques, perquè clar, l'estadística li servia per treballar en demografia, per treballar en economia, per treballar sobretot en el camp que més va desenvolupar segurament, que és el d'estadi. Jo, a l'hora de dir que era més que, pues, trobo que és un personatge polifacètic i les tres coses se li escauen. I després una altra cosa que no vull deixar de dir, que és un dels aspectes més interessants de Vandellós. Era una persona que tenia la dèria de donar formació als altres. Es va preocupar molt per posar en marxa institucions. Bé, doncs em referiré molt de pressa a les dades, però és nat a Figueres el 21 de juliol de 1899 i allà viurà fins que vagi a fer el batxillerat. Com ja s'ha dit aquí, va morir a Ithaca, Nova York, el 1950, malauradament massa d'hora, com diríem. Fill del seu pare es deia Ramon, la seva mare Inés, i van ser 7 fills. Ell era el gran. A vegades se m'escapen coses i aquesta no voldria que se m'escapi. Diuen testimonis que era un home molt intel·ligent, molt eixerit, i que el seu pare li deia "Después de Dios, el notario Vandellós". Això retrata una mica el tarannà, doncs, que tenia Vandellós. Fa el batxillerat a Figueres de 1909 a 1915. Aquí es pot apreciar una mica, però les fotos de jove que jo he pogut veure també es veu molt bé, que era una persona atlètic, de complexió atlètica, i com que ho he trobat, no em vull entretenir massa, però trobo que també tenen dret a participar d'aquesta informació. He trobat la fotografia que en el seu moment vaig fer de l'expedient de Vandellós a l'Institut de Figueres. Tots són notes superiors. Amb la gimnàsia diria que era com jo, perquè, però no, si era atlètic això no ho crec. Ho dic perquè la assignatura de gimnàsia no posa sobresalients, que és la nota que més abunda, sinó ganada. La gimnàsia està qualificada com ganada. Ganada. Guanyada. Sí. Aleshores, passa a fer dret, quan passa a la... O sigui, que ell fa la carrera de dret. No en la intenció d'exercir d'advocat, que això no ho va fer mai, però sí, és la carrera que fa. De 1915 a 1921. I aquí sí que també vull fer un comentari, i ja no anirem en dels detalls. Expedient acadèmic de Josep Anton Vandellós a la Facultat de Dret. Era un home intel·ligent, i ho he dit diverses vegades, ja espero no dir-ho més,
perquè no té massa bones notes. Què vull dir? Que el que li interessava, doncs s'hi entregava, i el que no, doncs menys. Mirem una cosa, només les notes de les típiques assignatures d'economia als plans d'estudi de la Facultat de Dret de l'època. Economia política, notable. I l'altra assignatura, Hacienda Pública, notable. No va arribar a ser un alumne del famós don Antonio Flores de Lemus, perquè aquest ja havia marxat cap a Madrid. Suposo, no he pogut comprovar, però per les dades, devia ser alumne del que va succeir a Flores de Lemus, que era el professor Jaume Algarra. Però no consta cap especial influència que el, diguéssim, l'encaminés cap a l'economia. Des del primer moment, i això es veu també amb les notes que té a les matèries de llengua, té molt bona ploma. Deixi'm que subratlli aquest aspecte de Josep Anton Vandellós. Escrivia molt bé. I això, com a eina per la divulgació, els llibres de demografia són esplèndids. Però tots els articles que va escriure l'Apologia i d'altres té un domini del català i del castellà impressionant. Es llegeix amb molt de plaer. Fa la mili a Melilla, li toquen uns temps dolents, va estar a Melilla de finals de 1921, recordin els fets d'Anual, Monterruit, que eren el juliol del 1921, fins a principis de l'any 23. M'han explicat la família, que estimo molt, moltes persones, que va patir doncs una malaltia greu, va patir pulmonia, va patir tifus i va quedar la seva salut probablement tocada. Això més endavant tindré ocasió de tornar a aquest punt. Això sí, va sortir de la mili amb el grau de sergent, cosa que es veu també amb la plana final de del diari, abans o més anys, del diari de la Soli, la Solidaritat Obrera. Sortir a l'última plana de la Solidaritat Obrera l'any 36 no era precisament una bona notícia. I allà els anarquistes estaven ben informats i allà consta que sí, que sabien que era sergent. Bueno, acaba la carrera de dret, no ha pensat mai dedicar-se a l'advocacia. Què passa perquè es desviï cap a una activitat amb la qual recollirà doncs moltes hores de satisfacció i farà una feina molt ben feta? El seu, un parent, que era Vidal i Guardiola, vinculat a l'àmbit de la Lliga, que havia estudiat, també era advocat, però havia anat a estudiar economia a Alemanya. Alemanya aleshores era un centre d'atracció important de molts estudiants de tot el món. I aleshores és el que li va recomanar que es dediqués a qüestions estadístiques i en aquells moments, a part del sistema polític que havia en aquells moments a Itàlia, estem parlant de l'any 1925, vostès recordaran que aleshores ja teníem el feixisme, ell se'n va cap a Itàlia amb una beca de l'Ajuntament de Barcelona. Ja comença a tenir ja facilitat per treure beques perquè el seu expedient li permet. L'altra beca que va donar l'Ajuntament de Barcelona va ser pel malaurat Creixells, un que també prometia moltíssim, també va escriure coses d'economia. Bé, doncs comencem per l'estadística. Aleshores, ara potser m'estic fixant en la faceta del Vandellós estadístic. L'estadística, com bé se sap, és una eina importantíssima, per exemple, per l'economia, per la demografia, per la biometria, per la sociologia. El que farà ell és es dedicarà bàsicament a l'estadística. Se'n va a Itàlia amb aquesta beca a la Universitat de Pàdua, al nord, no massa lluny de Venècia. I per què va allà? Doncs perquè allà hi ha el mestre, també era economista, estadístic, demògraf, el mateix, Corrado Gini. El doctor Jordi Nadal, en aquesta edició de 1985, ha fet un pròleg important com tots els seus i punyent com tots els seus. I allà explica una mica doncs la influència que té Vandellós a partir de Gini, i Gini ha tingut una altra influència a partir d'altres pensadors alemanys. Bueno, tot això Vandellós segurament no ho va considerar. A ell li interessava doncs treure's el que aleshores era l'attestato di ricerche statistiche, curs 1924-1925.
Aquesta és una primera afirmació per qualificar Vandellós que podem fer. És un deixeble nat, claríssim, nítid, de Corrado Gini, que no perdem de vista que és l'autoritat en estadística a nivell italià i seria l'estadístic del règim, per dir-ho així. Però a part d'aquesta qualificació és que era un professional realment competent. I no solament a nivell italià, sinó a nivell mundial. Per tant, Vandellós és deixeble, mantindrà contacte tota la vida amb en Gini, reconeixerà aquesta condició, utilitzarà els seus llibres, li consultarà problemes al llarg de tots els anys, el convidarà a donar conferències. Quan l'any 31 es va convocar un congrés internacional a l'Institut d'Estadística a Barcelona, a Madrid, doncs aprofita Vandellós per convidar a Gini a donar una conferència a Barcelona i va traduir també el seu curs d'estadística. O sigui, la vinculació amb Gini és evident. Quin treball fa Vandellós, que té doncs 26 anys, a Pàdua? Doncs un treball que amb el pas del temps doncs serà importantíssim per la història de les avaluacions de la renda nacional d'Espanya. Ell va fer allà es va publicar un article amb la revista que havia fundat Gini, una revista internacional d'estadística que es deia Metron, i allà l'article parla de l'estimació de la riquesa i de la renda de la península ibèrica abans de 1914 i després de la guerra. Per situar una mica l'article, cal tenir en compte que en aquells moments es començava ja a desenvolupar aquest tipus d'avaluacions. Hi havia una sèrie d'estadístics, economistes a diferents països que es preocupaven. La feina de Vandellós comença per fer una anàlisi crític amb les eines que ha pres al costat de Gini, un anàlisi crític de totes les partides que altres investigadors havien avaluat abans d'ell. Concretament es cita a dos autors, l'un és el vescomte d'Eza, parent ascendent del que va ser espòs de la infanta Helena, el vescomte d'Eza, va ser ministre d'Economia en un moment determinat, un dels governs de la monarquia, i havia fet una d'aquestes estimacions de la renda. I l'altre era un francès, André Barthes. Doncs comença Vandellós fent una lectura crítica d'aquestes avaluacions i a partir d'aquí doncs va elaborant la que ell proposa. Vandellós arriba a una formulació que és criticable com totes, però que segurament representa un avenç respecte d'aquestes dues anteriors. Perquè el que fa ell és doncs posar de manifest els defectes metodològics o les omissions que al seu parer doncs traien una mica de mèrit i de rigor a les avaluacions anteriors. De fet, com acabo de dir fa un moment, quan ja en els anys 60, suposo que va ser, el Consejo de Economía Nacional es planteja a Espanya, es planteja ja posar en marxa la sèrie de la renda nacional a Espanya, doncs agafen, això és una solució també salomònica, però que bueno, moltes coses es fan així, agafen l'estimació que poc abans de que publiqués el seu article Vandellós havia fet el Banco Urquijo de l'època, que era, va arribar a una xifra de 24.570 milions de pessetes. I la de, perdó, 24.923. I la de Vandellós era una mica inferior. Què fa el Consejo de Economía Nacional? Doncs fa la mitjana aritmètica, i aquesta xifra és la que elegeixen per començar la sèrie, cap endavant i cap enrere, la sèrie de les xifres de la renda nacional espanyola. Quan acaba la seva feina a Pàdua, ens estem entretenint una mica a Pàdua, va estar un altre any també en beca a Anglaterra, a Londres. Aquí és on segurament va acabar de profunditzar la seva formació en aspectes econòmics, perquè el que va fer a Londres en els anys 25 i 26, pràcticament el 26, va ser imposar-se de qüestions bancàries i de qüestions de transport. Torna a Barcelona. Aquí es tanca una mica el capítol de la seva formació. Torna a Barcelona amb molta empenta i amb molts projectes. Jo faré esment només del que m'ha semblat més rellevant, però pensin
que a Vandellòs te'l trobes en aquells anys, em vaig fer un far quan vaig fer la tesi, naturalment, de regirar revistes i arxius i periòdics, i te'l trobes gairebé a tots els organismes, a totes les institucions de Barcelona, bàsicament, no? Aleshores, tot comença a publicar. Economia i Finances era una revista que a l'època doncs, tenia cert nivell, una revista d'economia, i doncs, en què publicaven les plomes més conegudes d'aquella època. I després escriu alguna cosa a la Veu de Catalunya, perquè Vandellòs, encara que no es pot dir que fos un membre claríssim de la Lliga de Catalunya, però sí que estava una mica dins de l'òrbita, o si més no, dintre d'òrbites properes. I sobretot la publicitat. Un diari que s'havia catalanitzat no feia massa temps, i ell va ser el director de la secció econòmica i va popularitzar el pseudònim amb el que escriu, que és Metrios. Metrios és el pseudònim en què Vandellòs va arribar a publicar més de, jo he comptabilitzat aquí, 360 articles, 360 entre els anys 27 i 33. Es va casar l'any 28 amb una dama mallorquina, doncs, que tenia interessos la família a Puerto Rico, per això quan marxi d'Espanya, un dels seus punts, i de Venezuela, arribarem, va passar una temporada a Puerto Rico. De seguida és membre, elegit membre, ja se sabria ell moure per ser elegit membre, de l'Institut Internacional d'Estadística. I a propòsit d'això, ho és des de 1929, el primer congrés en el que ell participa, va participar en tots els congressos mentre es va viure, el primer congrés era a Tòquio, i aprofita la benentesa i fa el seu famós, que dic jo, viatge al voltant del món, i se'n va per tot Europa, cruza Europa, cruza la Unió Soviètica de l'època, i després doncs, passa al Japó i passa a Amèrica. Després farà conferències i escriurà una sèrie d'articles preciosos a la publicitat d'aquest viatge. Un altre punt, toquem ara, molt important, i ara hi entrem una mica en la faceta d'economista. Ara jo crec que les facetes d'economista i d'estadístic aniran molt juntes. La creació de facultats d'economia. En aquella època ja es parlava de la creació de facultats de ciències econòmiques. Jo he vist un informe signat per en Josep Anton Vandellòs i dues persones més, adreçat al ministre d'Instrucció Pública del primer govern de la República, que era el senyor Marcel·lí Domingo, de les Terres de l'Ebre, el 1931. Ell voldria crear, copio literalment, una facultat severa, amb un pur esperit científic, que el pla d'estudis no tingués massa matèries obligatòries ni massa especialització. Això depèn del moment. Hi ha moments, i ara és un d'ells, en què Vandellòs veu els estudis d'economia no com a constitutius d'una carrera en una facultat, sinó com una especialització per futurs professionals d'altres disciplines, advocats, enginyers, llicenciats en ciències. També pensa en una llicenciatura de 3 anys. Més endavant, tot això, com que era un home intel·ligent, anava canviant de punt de vista segons les circumstàncies, renuncia a crear facultats i pensa que aniria bé crear com instituts, organismes o escoles especials, per exemple, dintre de la facultat de Dret. Una mica més endavant arribarem a la Universitat Autònoma de Barcelona i precisament allà una de les propostes, ja l'any 36, és d'aquest tipus. S'ha de dir que Vandellòs no és l'únic que fa aquestes propostes. Hi ha un altre economista i benemèrit cavaller de l'època, que és en Roman Perpinyà Grau. Roman Perpinyà Grau, a la mateixa època, també està fent, diguéssim, campanya en el mateix sentit. L'any 31, que acabem d'esmentar, per encàrrec del ministre d'Economia, que justament era el senyor Nicolau Dolwer, que dona nom a aquesta sala, doncs va redactar un pla, en aquest cas dirigit específicament a l'organització de l'estadística oficial, perquè això sí que ho va fer Vandellòs. Va ser l'organitzador important de l'estadística oficial de Catalunya i després de Venezuela. No volem amagar que altres persones ja havien començat abans, és clar que sí, però
ell té una feina acreditada. L'any 33 ja és membre de l'Econometric Society. Ha tingut ocasió en un d'aquests congressos de parlar amb l'Irving Fisher, que no és qualsevol, i l'Irving Fisher i el Carl Schneider doncs són els que els presenten, i és membre de l'Econometric Society. Sabia tantes matemàtiques i tanta estadística i tanta teoria econòmica, és membre de l'Econometric Society. I de moltes altres institucions, que ja he dit que no faria esment de totes, em deixaré alguna, demano excuses, però són moltíssimes, però no em deixaré el Banc de Sabadell, aquesta institució tan capdavantera en aquests moments, amb les seves campanyes de publicitat, per exemple, el Foment del Treball Nacional, ara diré una que el doctor Estapé em diria, no, aquesta no, l'Associació de Comptables de Catalunya, que en aquell moment era una institució amb molta empenta i molta influència. I què més? L'Institut d'Economia Americana, que no me'l deixi. L'Institut d'Economia Americana era una entitat que, doncs, d'alguna manera vetllava pel desenvolupament dels interessos comercials de les relacions entre Catalunya i les repúbliques sud-americanes, també. Ara arribem a un punt que ja sé que t'agradarà molt, que és, i és la prova que vull aportar del seu interès per la formació del jovent, de la gent. L'agrupació Prociències Econòmiques. Adelanto que moltes de les realitzacions de Vandellòs, pel temps que li va tocar viure i que vostès coneixen molt bé, no van durar gaire, però això no va ser culpa seva. En aquest cas, l'agrupació Prociències Econòmiques parteix de que ell capta en el seu ambient la conveniència d'endegar estudis d'economia per molta gent que estaria interessada. Inclús està pensant en gent que treballa, en joves que estan treballant. I aleshores, en un article a la publicitat de l'estiu de l'any 1927, doncs es titula "L'educació econòmica del nostre poble". I aleshores doncs comença a treballar en aquest sentit. Una cita molt curta d'ell: "La indiferència dels nostres productors, dels empresaris en general, per tota mena de treballs de caràcter més o menys teòric que no produeixin un guany immediat". Es queixa d'això. Al gener de l'any 30 va haver-hi reunions i l'agrupació aquesta que estic dient comença a funcionar l'1 de febrer de l'any 30. Va acabar al finals de l'any i ja la van tancar perquè la Diputació de Barcelona havia creat aleshores una institució d'estudis comercials, els professors sempre eren els mateixos a tot arreu, per no doncs solapar, es va tancar. Però aquella incipient agrupació Prociències Econòmiques donava classes d'economia política, d'estadística, de matemàtiques. Vandellòs donava classes d'economia política i d'estadística. O sigui que ja tenim a Vandellòs, que en pocs anys s'ha qualificat en economia i en estadística, i ja tira endavant. Bé, no m'allargo més. El senyor Tallada, que és el que apareix a l'últim d'allà, doncs també era un dels membres, i una de les primeres publicacions que va fer el pròleg Vandellòs és justament la que recull les classes, les conferències que havia donat en Tallada sobre economia monetària espanyola. Però ara arribem a la joia de la corona, diguéssim, no? De Vandellòs, aquí a Catalunya, que és l'Institut d'Investigacions Econòmiques. L'Institut d'Investigacions Econòmiques no és que la idea fos únicament de Vandellòs, però sí que va ser un dels que va treballar. Havia un precedent, el Museu Social, es deia Museu Social. L'havia fundat en 1908, precisament en Tallada. La dictadura de Primo de Rivera va suprimir el Museu Social. Perpinyà Grau, que abans l'hem esmentat, és un que també parla, en una revista Catalunya Social de l'època, l'any 26, publica un article que es diu "Necessitat d'un institut d'investigacions econòmiques". I altres publicistes de l'època, tinc aquí dos pseudònims també, que no estic segur de qui eren, l'un era Sartor Resartus, l'altre era Spectator. És a dir, aquest ambient de què es necessitava crear quelcom d'investigacions econòmiques hi era. I aleshores, el primer que se li va avançar una mica va ser l'esmentat Romà Perpinyà Grau, que amb les seves relacions amb València doncs va aconseguir la creació per part dels empresaris valencians l'any 1930
del Centre d'Estudis Econòmics Valencians. La Diputació de Barcelona finalment és l'organisme que es va moure més per, diguéssim, la línia de creació d'aquest institut. Comencen doncs una sèrie de reunions els primers mesos de l'any 30, passo endavant, i de fet el ple de la Diputació que acorda l'aprovació del dictamen sobre la creació és del 21 d'octubre de l'any 30. S'aproven uns estatuts que seran els primers estatuts de l'Institut d'Investigació Econòmica, que són del gener de 1931. L'Institut estava regit per una junta de patronat amb la qual en principi es volia que l'Institut no era una cosa a cavall entre lo privat i lo públic, perquè la primera etapa de l'Institut d'Investigacions Econòmiques està molt vinculat a la Generalitat de Catalunya. El mateix Vandellós ha escrit que el president Macià es va interessar molt per la feina de l'Institut, inclús hi va donar idees, perquè la feina de l'Institut havia de ser subministrar dades i subministrar idees per desenvolupar polítiques econòmiques, polítiques socials. La Junta de Patronat tenia representants dels organismes oficials, tenia representants de les entitats econòmiques i tenia representants particulars d'empreses. Vandellós pren possessió com a primer director i únic fins que esclata la guerra, pràcticament, la primera quinzena de l'any 31. Eren temps agitats, com he dit abans, i la feina que va fer l'Institut és, diria jo, admirable, tenint en compte que, com veurem de seguida, amb la ràpida excursió que els hi proposaré sobre la vida de l'Institut, en aquells anys que van de 1931 a 1936, doncs hi ha una sèrie d'incidents, els quals el principal és el dels fets d'octubre de 1934. En parlarem ara mateix. L'Institut es plantejava com a referència als millors instituts mundials de lo que aleshores es deia l'estudi de la conjuntura. La frase que aleshores es feia servir, estudi de la conjuntura. Es tractava de recopilar les sèries de dades més nombroses i rellevants que es pogués per tal de que servissin com a base per estudis d'economia que després es poguessin aprofitar des del punt de vista de les empreses i des del punt de vista de la política econòmica. Era l'estudi dels cicles. Havia dues referències mundials i Vandellós es va fixar en elles. Havia la de la Universitat de Harvard i després havia l'Institut alemany, l'Institut für Konjunkturforschung, per l'estudi de la conjuntura. Eren dues referències amb les quals l'Institut, un cop posat en marxa, es va relacionar de seguida. Les tècniques, unes paraules sobre, sense entrar en detalls tècnics que tampoc domino, però que sí sé lo suficient per poder valorar-los, les tècniques, i això m'ho van dir els que em van aconsellar fer la tesi sobre Vandellós des del primer moment. Si vols fer una tesi sobre pensament econòmic, Vandellós és una de les figures més sòlides d'aquells anys. I era tota la veritat. Si agafem els butlletins de l'Institut d'Investigacions Econòmiques o agafem el mateix llibre de Catalunya Poble Decadent, notem un domini de tècniques tampoc massa complicades, a l'època tampoc eren tan complicades, però, què sé jo, els gràfics, les sèries doncs fent mitjanes mòbils, és a dir, el que fa Vandellós des d'aquests moments ja, doncs mostra, dona una impressió de rigor, de seriositat, al mateix temps que és molt entenedor per un públic mínimament preparat per aquests temes. Modernitat, serietat i solidesa. El primer número del butlletí, que és el del mes de desembre de 1931, butlletí de l'Institut d'Investigacions Econòmiques, ja planteja un article que és dels més importants de Vandellós. Com es planteja l'estudi dels cicles econòmics? I allà explica les quatre, recordo quan estudiàvem estadística, les variacions, la tendència secular, les variacions cícliques, les variacions estacionals i les variacions accidentals, em sembla que era. Tot això, doncs, ho domina i ho fa servir. Extendre'ns amb el contingut del butlletí no és cas. Els hi diré, però, que la periodicitat del butlletí, i aquesta és una nova prova dels temps que corrien,
Volia ser mensual al principi, va conèixer diferents etapes i no va mantenir una regularitat. Fins que l'any 37 hi havia marxat Vandellós a Venezuela, doncs desapareix el butlletí de l'institut. Les sèries, tampoc m'entretindré en fer la llista d'índex que tocava, però pensin que són índex de tota mena, de tota mena de l'activitat de tot tipus que té algun interès per fer doncs, estadístiques, que són bastants. Evidentment, l'abast d'aquestes estadístiques, el camp que va publicant l'Institut d'Investigacions Econòmiques, dirigit per Vandellós, són cada vegada creixents, és a dir, sobre la marxa es van ampliant. Inclús va publicar llibres, almenys no gaire, però una mostra de totes les activitats. El senyor Joan Cerdà i el senyor Lluc Beltran, també dos personatges, doncs van publicar, amb el pròleg de Vandellós, naturalment, el primer llibre que va publicar l'Institut, Els problemes de la banca catalana, principis de 1933. L'Institut també es plantejava una tasca didàctica, no pensin en grans construccions, però almenys es pensava en això. Seguint la denominació de l'època, que és on havia estudiat també Vandellós a Pàdua, aleshores en deien Laboratori d'Estadística. I aleshores es crea dins de l'Institut un laboratori de preparació estadística que havia de començar a funcionar a finals de 1932-1933. Va fer 3 cursets, bueno, és una mostra, ben organitzat, encara que pocs alumnes. Però la biblioteca i la hemeroteca de l'Institut es va anar desenvolupant. Aquesta biblioteca i aquesta hemeroteca, amb el pas del temps, ha conegut el típic procés que passa doncs, en Sant Pere de Roda, per posar un altre cas, no? Quan la institució deixa de funcionar, doncs, gent interessada doncs, es passeja pels arxius i se n'apropia, segurament per custodiar bé un fons tan ric, no? Jo he pogut arribar a veure el que quedava de l'Institut, però la persona que el portava en aquells moments no es va mostrar massa, perquè estava escarmentada per les visites d'aquest tipus, no? Bueno, acabo amb l'Institut d'Investigacions, bueno, acabo abans del 34. Les seus físiques van ser diverses, van ser 3. Primer, com a prova d'aquesta vinculació amb la Generalitat de Catalunya, va ser dependències del propi Palau de la Generalitat. Després va passar via Laietana 18, a la rotonda aquella de lo que ara són els sindicats i que en els anys després de la guerra van ser els sindicats verticals. I finalment, amb l'etapa ja de societat privada, va estar al carrer Junqueras número 2. Aquí tinc una nota, però no, la diré al final quan parlem de la demografia. Fets a l'any 34. Són coneguts de vostès. Aleshores, molt aviat, el mes de, si això passa a l'octubre, el mes de novembre ja, o el mateix octubre, no tinc la data exacta, una disposició del mando de l'època de la Generalitat de Catalunya anul·la l'Institut d'Investigacions Econòmiques i disposa que els seus arxius i la seva feina passin a la Generalitat de Catalunya. Vandellós va escriure una de les sèries, crec que aquí són 6 articles, més impressionant a la publicitat, ja l'any 35, sobre explicant la seva versió de per què s'havia suprimit l'Institut d'Investigacions Econòmiques. El títol d'aquests articles és Tabú, l'estudi de l'economia catalana, i bé, es devien barrejar amb altres coses. Vandellós era un personatge potent, tindria també els seus no amics. La qüestió és que hi ha una frase que he volgut transcriure que surt en un d'aquests articles i és una mica la queixa de la persona que es dol del que ha passat, del que li han fet. Per a nosaltres ha estat una lliçó que no oblidarem fàcilment i que ens obligarà a vigilar tota la fauna social que sotja el que es distingeix en alguna activitat. Aquesta és una visió típicament pròpia del nostre personatge. Va estar tancat 7 mesos. Des del primer moment, gent més o menys vinculada al món de l'economia i de les estadístiques va posar el crit a l'alçada i va dir: quin disbarat, això s'ha de tornar. Jo he pogut constatar que la qüestió va tenir estat parlamentari, no solament al Parlament de Catalunya, sinó també a les Corts de Madrid. Al final va reaparèixer
es va reconstituir, però s'ha de dir que el mal que li va fer aquest tancament amb la interrupció que va suposar de la comunicació fluent que tenia l'institut amb una sèrie d'institucions estrangeres d'intercanvi de butlletins el va perjudicar molt i mai, em penso que es pot afirmar, que mai es va poder recuperar. En el primer número del butlletí, que apareix l'any al mes d'abril de l'any 36, Vandellós publica un dels altres articles macos, articles de nivell. Es titula El futur del canvi de la passeta, un article fonamental també. Estem acabant ja el període de l'Institut d'Investigacions Econòmiques. Amb la reunió, Vandellós va ser professor de la Universitat Autònoma. Crec que no va arribar a donar classe, però sí ha estat, va estar nomenat doncs, professor d'estadística. I aleshores hi he pogut veure les actes, la reunió del claustre del mes de maig del 36 aprova a instància, a proposta de Vandellós, l'agregació de l'institut a la facultat. I aleshores es plantejava, tot això al final no va quedar en res, no? Però bueno, es plantejava que els alumnes poguessin fer treballs de recerca dintre d'una altra institució que el senyor Tallada també va aconseguir passar dintre de la Facultat de Dret. Tot això dintre del que aleshores a l'Autònoma era la Facultat de Dret i Ciències Socials. I aleshores era un institut d'estudis econòmics i socials. Tot això em fa pensar en la quantitat de coses que es van endegar a la Catalunya de l'època i que la maltemsada de la Guerra Civil doncs, va portar en orris després. No? Un breu parèntesis pel Servei Central d'Estadística, més que res per fer justícia amb un dels col·laboradors més importants de Vandellós. Vandellós, donada la seva posició, havia de ser una mica el cap, doncs, sense discussió, d'un Servei Central d'Estadística que crea la Generalitat en el juny del 34. Venia a ser l'Institut Nacional d'Estadística de la Catalunya Autònoma. I ell va ser, de seguida, doncs, el cap. Ara, jo he conegut i ell m'ha informat molt i jo crec que és de justícia deixar-ho constar aquí que el factòtum al costat de Vandellós que va posar en marxa ja venint de feines anteriors totes les estadístiques que va desenvolupar el Servei Central d'Estadística va ser un economista, aquest sí que era economista o almenys s'hi dedicava a això, vaja, i estadístic també, menorquí. El senyor és mort ja, Jaume Alsina Caules. L'he conegut i realment no faré una llista, no és cas, però val la pena de dir-ho, la quantitat de treballs que va publicar el Servei Central d'Estadística, treballs peoners, per exemple en el cas del Cens de Població de Catalunya, doncs va ser impressionant. I em consta que Vandellós va treballar amb la fase de preparació, el que passa és que ja la publicació després ja no hi era, no? A part d'aquestes activitats, fins ara diríem que el més important, encara que potser li he dedicat no massa temps, ha sigut l'Institut d'Investigacions Econòmiques, la vàlua del qual està reconeguda per tots els estudiosos i tots els historiadors. A més, va ser director d'un diari, el que passa és que només va ser durant 37 dies, però bueno, el diari Mercantil, un dels diaris, dels molts diaris que es publicaven a la Barcelona d'aquells anys, es deia Diari Mercantil. I ell va ser el director. El que passa és que en aquesta ocasió té un còlic nefrític que, segons m'han explicat, és la primera manifestació de dany a la seva salut que procedia d'aquelles malalties que va agafar quan estava fent el servei militar al Marroc. Després és encarregat de curs, com he dit abans, d'estadística a la Facultat de Dret i Ciències Socials, però no consta que donés classes. De fet, si el fan, és nomenat el mes de juliol. La guerra comença al cap d'uns dies, ell marxarà a Venezuela a finals de setembre, per tant, segur que no va donar classe, això sí. Inclús va parlar per la ràdio moltes vegades i una pel·lícula, és que feia moltes coses aquella gent i aquella època, una pel·lícula oficial del Departament d'Economia sobre el moviment demogràfic a Catalunya, doncs també per participar en Vandellós. Ara saltem a Venezuela, perquè Venezuela, Vandellós, i jo diria,
les comparacions són difícils, però potser podríem dir que encara és més important per l'estadística nacional el paper de Vandellós a Venezuela que a Catalunya, o si més no, parejo, no? Pensem que Venezuela era un país relativament endarrerit. Vandellós surt de Catalunya a finals d'octubre del 36. Al principi no considera necessari sortir, però vostès ja tenen informació per saber, com em deia el doctor, un dels que he esmentat abans, el professor Lluc Beltran, quan jo feia la tesi el vaig anar a veure i li vaig dir, professor Beltran, Vandellós va marxar, realment corria per ell a la Barcelona de l'època, i ell em va dir, Pasqual, tots corrien per ell. Bueno, el que passa és que Vandellós va tenir una sort, i és que abans de que esclatés la guerra, com que tenia moltes relacions a l'Institut Internacional d'Estadística, com a mínim dues persones, una és un americà que es deia Constantine McGuire i l'altra era el senyor Charles Gist, un economista important francès, l'havien recomanat en el govern de Venezuela. Venezuela acabava de sortir, estem parlant de l'any finals del 36, però aquestes converses comencen a l'any 35. Havia sortit d'un govern, d'una dictadura, doncs, d'aquell país, i havia entrat un altre govern, el general Eleazar López Contreras, que tenia un pla de modernitzar el país. I Vandellós és contractat per dues coses: per fer-se càrrec de l'estadística nacional, per fer inventari de les fonts de riquesa, per saber el que tenen, i com a formador d'un primer nucli de joves estadístics a la República de Venezuela. És contractat pel Ministeri de Foment. I això l'any 37, a primers del 37, ja tenim a Vandellós, que té una excedència aquí, a la Generalitat, i és nomenat director guió professor d'estadística amb un sou interessant. O sigui, Vandellós va ser molt ben valorat a Venezuela. Això serà un dels temes que després hi haurà problemes i que determinarà segurament que Vandellós és col·laborador en aquest sentit fins l'any 40-41, després ho diré exactament. L'any 40, perquè hi havia també, doncs, alguna oposició, alguns nuclis veneçolans que deien, però tan malament estem que no podem tenir un director d'estadística veneçolano. Allà va fer una feina important, com sempre, no he de dir que ho va fer tot, perquè es va trobar ja molta matèria prima, però a mi m'ho han dit deixebles seus, que he pogut parlar amb ells quan vaig estar a Caracas fa alguns anys, que realment se li devia la formació dels primers nuclis pròpiament dits d'estadístics, i que les estadístiques de Venezuela hi ha un abans i un després al treball de Vandellós. No cal que faci la llista, va fer una estadística de totes les activitats. Va treballar també per altres ministeris, pel Ministeri de Relacions Exteriors, amb una sèrie de publicacions, pel Ministeri de Finances. A finals de l'any 38, és que té coses molt interessants, redacta un pla de reorganització econòmica de Venezuela, iniciativa seva, és dir que això no s'ha arribat a publicar. El professor Pere Grases, gran persona també, havia lamentat en el seu moment que no es tornés a refer aquells originals, perquè era com una geografia econòmica molt completa de la República de Venezuela. Inspirador va ser de la llei d'estadística i, com dic, formador d'aquest nucli d'estadístics. L'any 40, doncs, ja abandona aquesta, diguéssim, aquest càrrec de director professor i passarà per diferents fases, una primera d'assessor, i finalment passa en l'any 41, passa al sector privat. I aquí és on treballarà sobretot temes estadístics, però també temes econòmics, perquè és una persona molt apreciada pels interessos de les empreses petrolieres, bàsicament nord-americanes, que hi ha a Venezuela. Molt bé. I aleshores allà, doncs, va poder estar, doncs, uns quants anys. Després ve l'etapa de Nova York. Quan ja se n'atipa una mica de Venezuela, a gust potser no s'hi va trobar del tot, tot apreciant el que li havien encomanat, i marxa als Estats Units, que tampoc era un país que li fes molta gràcia, però marxa... L'any
l'any 45, ha tingut un primer atac de cor a Caracas. Espera't. Ho faig bé. No, espera't, que m'equivoco tu, que no domino la tècnica. Ai, per què no d'allò? Ara vull que surti la foto de l'any 45. Espera, si clico aquí, ara. Mirin el bandellós de després... Oh, excusa. Gràcies. Aquest és el bandellós l'any 45, ja després dels dos atacs de cor que ha tingut, o almenys un, el de Caracas, que l'ha obligat un home de vida doncs a reduir bàsicament els seus hàbits d'alimentació, etc. Observin aquí també, m'agrada fixar-me, ja té una cara de més endolcit el rostre, una mica més endolcit, però bueno. Fa algunes feines per les Nacions Unides, entre elles és membre de la missió econòmica de les Nacions Unides a Xile, aquí li va donar el segon atac de cor a Santiago, i després torna als Estats Units i el 14 de setembre de l'any 50 morirà d'una forma realment prematura. Ja he parlat una mica de la seva vàlua com a estadístic, només afegir un detall: el famós llibre d'en Cambó, La valoració de la pesseta, la tradició oral ens diu que hi ha un annex tècnic que és degut a Vandellós, dintre del llibre de Cambó. El demògraf, acabem tot agraint el que abans ha dit l'Anna Cabré, el demògraf, sobretot aquest llibre, i la immigració a Catalunya, que és una mica amb la misma línia, a la mateixa línia. Jo admiro, avui, fa poc va editar el Centro de Investigaciones Sociológicas, va reeditar en castellà, per primera vegada es va traduir al castellà, La immigració en Catalunya. I jo vaig pensar, que atrevits, per què ho fan? Perquè el Vandellós de l'època, com tu saps molt bé, s'expressa en uns termes doncs, que avui no serien políticament correctes, quan passa revista a la qualitat de la immigració. I des d'un punt de vista, anem a dir científic, encara que això potser a algú li semblarà una barbaritat, doncs analitza quina immigració ens convé més donar suport i quina pot portar problemes. Estem parlant de la immigració d'aquella època. Recordin una sèrie d'articles del Carles Sentís sobre la immigració murciana, etc. És que és un tema perillós. Bueno, Vandellós l'enganxa, va fer aquests dos llibres, i després a Veneçuela també es va dedicar doncs, a temes d'estadístic, de demografia. Ho has dit molt bé abans, m'ha agradat sentir-ho, que és clar, és una persona que a la seva època doncs, utilitza un llenguatge, encara no utilitza un llenguatge més fort que hagués pogut utilitzar. Jo tenia una cita aquí, em sembla, però faré esperar, no val la pena. Però una d'aquestes cites, doncs que, una cita que ens porta la flaire del Vandellós d'aquells anys. Sols els pobles amarats de patriotisme, desitjosos d'assolir un lloc preeminent en la història, han cercat sempre llur poder en el nombre i han realitzat de vegades grossos sacrificis per a donar fills a la pàtria. Clar, això avui dius... Sí, clar. Això és un article de Vandellós del novembre de l'any 28. Quan parla de raça, no és dels que utilitzen més l'expressió raça, però bueno, és que a la seva època la utilitzaven personatges aquí i fora d'aquí. Bueno, com a resum, per tancar d'una mica d'una forma no precipitada, sens dubte, en totes les seves aspectes, Jorge Pantón Vandellós ocupa un lloc destacat entre els nostres demògrafs, estadístics, economistes, posis l'ordre que es vulgui. Fou, això és interessant de remarcar-ho, fou un dels primers economistes en el sentit modern professionals a casa nostra. Ja començaven a haver-hi, no? Però ell és un dels primers també. Principal artífic, ja ha quedat dit, de l'Institut d'Investigacions Econòmiques. L'impacte de la seva obra, doncs, sobretot, esclar, és més conegut per Catalunya, poble decadent. Això és el que li ha donat més projecció. I un engrescador de vocacions. Com a professor que hi ha estat, doncs valoro molt aquest aspecte a Catalunya i a Veneçuela.
Bueno, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Crec que ens has il·lustrat molt bé sobre qui fou en Josep Antoni Vandellós, que em sembla que ens has ajudat molt més a conèixer-lo i a respectar-lo personal i professionalment. Perquè no sols va ser un home de ciència, també va ser un home d'acció. És a dir, a l'escriure i al fundar i al dirigir institucions i promoure l'ensenyament, també era un home d'acció, no era un home que només es quedés darrere dels llibres i de les escriptures, sinó també d'acció, i això ho hem de reconèixer perquè no tots els economistes són així. Tant que hi ha hagut un moment que pensava, si en aquella època o hagués viscut més anys o en aquella època hagués existit el premi, l'anomenat Premi Nobel d'Economia, no sé si l'haguessin donat, però almenys ja hi hagués sigut un bon candidat, possiblement per les seves aportacions, almenys perquè ja era membre de l'Econometric Society. Recordem que el primer premi, l'anomenat Premi Nobel d'Economia, li van donar precisament amb un econometrista important com va ser en Jan Tinbergen. Llavors, doncs, li val la pena recordar-ho. Però bé, no, ho he volgut dir una mica per anunciar-vos que el dia 16 de desembre, en aquesta mateixa sala, un dilluns, doncs tindrem la conferència que ens donarà el professor Jaume Ventura sobre els tres guardonats enguany amb el Premi Nobel d'Economia: Schiller, Fama i Harper. Precisament Jaume Ventura és un home que coneix molt bé Schiller i Fama, amb idees molt contradictòries entre ells sobre la bombolla immobiliària, i són autors de molta actualitat, un amb base molt científica, l'altre l'ha encertat una mica més, concretament amb Fama, però crec que us vull anunciar, doncs, això, que el dia 16 de desembre un eminent professor de la Universitat Autònoma, a més en Jaume Ventura, ens donarà aquesta conferència. I ara, si voleu fer alguna pregunta, Jordi Pasqual, l'Anna Cabré o en Joan de Solà segur que estan ben disposats a contestar-vos. Concret, perquè jo crec que és un element de discussió teòrica que no existeix habitualment en molts dels economistes importants dels catalans de l'època. Parles d'un annex a la valoració de la, sí, de la pesseta. Però no va signat, oi? No. Parles d'ell, jo entenc. Sí, jo suposo que seria d'ell, perquè efectivament Vandellós coneixia les teories econòmiques del moment. Per exemple, recordo que ell explica en algun dels articles la teoria de la paritat del poder adquisitiu, del Kassel. O sigui que algun coneixement, a mi m'admira com en Vandellós, que no va estudiar una carrera d'economia, doncs tenia informació del Keynes, és a dir, que sí, que segurament. Ara, abans dèiem, home, unes aportacions, no sé si li haguessin donat el Nobel, perquè, esclar, el Nobel el donen a teoria econòmica molt...
jo crec que, clar, en teoria no, però en aplicacions, en saber trobar la utilitat d'alguns estris teòrics, sí que jo li reconec i m'admira, perquè és clar, formació, algú m'havia dit que va rebre classes de matemàtiques quan es va començar a interessar per aquests temes a Barcelona, però malgrat això m'impressiona que, no sent un home de formació bàsicament ni matemàtica ni econòmica, arribés al nivell realment interessant que arriba. Sí, sí. Bé, doncs moltíssimes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència, Jordi Pasqual per la seva magnífica explicació i Anna Cabré i Joan de Solà Morales per recolzar-nos en el record d'aquest important personatge estadístic, economista i demògraf català. Gràcies i doncs fins al dia 16 de desembre, si Déu vol.